Aquest vespre, a la Filharmònica, el meu pensament va retrocedir al 9 d'agost de 1942. Aquell dia, les aranyes del sostre resplendien amb les llàgrimes polides que brincaven. Tota la Filharmònica era un esclat de llum i d'alegria i tocaven per primera vegada la 7a simfonia que Xostakóvitx havia dedicat al Leningrad bloquejat. Com molts d'altres, el músic també oblidà l'enfrontament amb la cultura oficial, així que els nazis envaïren l'URSS. Dmitri Xostakóvitx s'havia presentat com a voluntari els primers dies de la invasió. Volia anar al front, però el refusaren. Li van dir que la seva feina era a la ciutat. Al diari de Pravda hi trobem les seves reflexions. Fins avui només coneixia el treball en la pau i ara estic disposat a agafar les armes. Sé que el feixisme i la fi de la cultura, de la civilització, són una mateixa cosa. Històricament, la victòria del feixisme és absurda, però també sé que només és possible salvar la humanitat de la mort, tot combatent-hi. Xostakóvitx començà a compondre la 7a simfonia durant els primers dies del setge. De tant en tant escrivia damunt la partitura dues inicials en majúscules, V-T, que en rus signifiquen alarma aèria. Aleshores deixava les notes de l'allegretto de la primera part i pujava a les teulades per apagar les bombes incendiàries. L'esclat dels projectils, l'estrèpit de les bombes, la claror dels incendis i el fum negre i dens que s'enlairava cap al cel, un cel roig i desfibrat, devien inspirar-li la composició contra la mort. Va acabar la primera part de la simfonia el 3 de novembre del 41, quan el bloqueig massegava la ciutat. El 16 de novembre va parlar a la ràdio i s'adreçà a tot el país. Us parlo des de Leningrad. A les mateixes portes de la nostra ciutat hi ha ferotges combats contra l'enemic que malda per entrar. Des de les places i els carrers sentim el brugit dels canons. Us parlo d'homes, des del front. I tot seguit explicar com avançava la sinfonia. Xostakóvitx no volia anar-se'n. No ho va fer fins que no li ordenaren de manera peremptòria. El 5 de març del 42 estrenà la sinfonia a Kivichet. Els habitants de Leningrad escoltaren els primers acords. Els arribava la plasmació musical del seu sofriment. Un allegretto suau, gairebé joiós, que va prenent força èpica, un adagio de reflexió, introspectiu, i un allegro non troppo que revolta, enèrgic, impetuós. Els entesos diuen que no és la millor composició del músic, però el que és segur és que expressa alhora l'ànsia de sobreviure i la recerca del goig de viure. El 29 de març fou interpretada a Moscou. La poeta Olga Vergols hi era. Més tard ho explicà a la ràdio. Vaig veure Xostakóvitx tan fràgil, tan petit, amb les seves ulleres de carei gruixudes i vaig pensar: aquest home és més fort que Hitler. Després estrenaren la sinfonia a Londres i a Nova York, però Xostakóvitx només tenia una obsessió, que fos tocada a la Filharmònica, al cor de la ciutat bloquejada. I és així com la partitura aconseguiria d'arribar a Leningrad, el 2 de juliol de 1942. Tot seguit, el director de l'orquestra, desnodrit i esgotat, començà a assajar. Tingueren feina a trobar els músics. La majoria s'havien dispersat o bé ja havien mort de fam. El Comitè de Defensa de Leningrad va manar que els trobessin on fos, a les cases o al front. Només aconseguiren de localitzar 79 músics. Més de 30 ja eren al cementiri. Els músics arribaven vestits amb el disfrac que els anava balder i un manyoc de paper de periòdic sota la pitrera. Al rostre, les empremtes de la distròfia. Però aquell diumenge tocaren la sinfonia de Xostakóvitx com mai no ho tornarien a fer. El dia de l'estrena, les dones traieren dels armaris els antics vestits de seda rebregats i oblidats i es van posar les joies de la família que encara no havien canviat per pa.
es maquillaren en senyal de festa. Els homes també duien frac, esllavissat i enorme. Els qui no pogueren entrar a la sala també anaven de gala. A poc, una multitud s'anà agombolant davant la filharmònica per sentir la simfonia a través dels altaveus de la ràdio. Totes les emissores de la Unió Soviètica van transmetre la simfonia que havia sorgit de la consciència del poble rus. El cap de l'Estat Major de l'Exèrcit alemany va saber que els seus soldats també escoltaven la simfonia per la ràdio i va manar que els canons disparessin damunt la zona exacta de la filharmònica. Però els artillers del general Govorov s'havien avançat. Aquell diumenge, els canons soviètics no deixaven descansar les bateries nazis. Tota la ciutat, que encara respirava, escoltant silenci la simfonia que havia nascut directament de les entranyes del seu dolor. Una música que es desbordava com les aigües del Neva, tan fúnebre com les execucions a la fortalesa de Pere i Pau, poderosa com el cavaller de bronze, closa com els carrers de Dostoievski i harmoniosa com l'enllaç dins de l'horitzó entre el cel i el riu de Leningrad.